En aquesta botiga, tota la roba que s'hi ven és de segona mà, provinent de donacions de particulars i empreses. Es tracta de la xarxa de botigues de la Fundació Formació i Treball. Cada vegada més, la imatge d'aquests establiments s'allunya del tòpic. En un primer moment entren a la botiga, no saben què és, es queden una mica descol·locats i quan els expliques la iniciativa els encanta, no? Perquè és com, això es pots trobar moda ètica i reutilitzar peces de roba en un lloc molt maco per comprar. I és que el tipus de clients també ha canviat molt des que el 96 va obrir la primera. Al començament, a les nostres botigues, on realitzàvem l'entrega social, venia el públic que no podia adquirir aquesta roba en un altre espai, però cada vegada més el percentatge de persones que venen per aquest impacte mediambiental, per aquesta conscienciació de que no podem llançar les coses, de que el món no és infinit, cada vegada és molt més present en les nostres botigues. La gent s'ha fet com més responsable amb els seus hàbits de consum. Ara ja no compren tant per acumular coses innecessàries, sinó que compren de manera més responsable. D'aquesta manera també s'impedeix que les persones que reben ajudes socials se sentin estigmatitzades. I el que fem és que es barregin les nostres botigues. Una nostra botiga pot acollir la persona que paga amb la seva targeta de crèdit o en efectiu, o que simplement ho fa amb el paper que li ha preparat a l'assistent social de l'Ajuntament o de Càritas. Les sabates que s'hi venen són restes de sèrie i temporada donades pels fabricants. A través d'aquesta iniciativa es forma persones amb risc d'exclusió perquè després trobin feina en el comerç, però alhora es fa un servei al medi ambient. Creiem fermament, i la qualitat de la roba de les nostres botigues així ho manifesta, de que aquesta roba no tenia que anar a un abocador o no tenia de convertir-se en matèria prima per una cogeneració. Demà coneixerem una iniciativa social per reutilitzar aparells informàtics. I avui destaquem que la despesa mensual en pensions a Espanya ha arribat aquest gener als 10.000 milions d'euros, un 3% més que fa un any, i això malgrat les conseqüències de la Covid, que va fer que hi hagués un 5% menys d'altes per cobrar la pensió que el 2019 i un 14% més de baixes.